Pense que és necessària la creació o la recuperació d'un canal públic de ràdio i televisió a la Comunitat Valenciana, en primer lloc perquè tenim una llengua pròpia i necessitem mitjans que utilitzen la nostra llengua. En segon lloc, també perquè necessitem produccions de bona qualitat i que siguin de proximitat, és a dir, que parlen de nosaltres, del que ens interessa dels valencians. No intentar competir amb les grans produccions o les televisions generalistes. Tenim moltes coses a contar, tenim gent així que està fent coses molt interessants i que no són conegudes i que no són coneguts. Per tant, el fet de tindre un servei públic en la nostra llengua que estiga molt prop de nosaltres, pense que és imprescindible.